dia, soc el Dani López, de les Castellers de Barcelona. Estem aquí a la via de la Mercè i ara faré d'agulla el 4 de 8 dels Castellers de Barcelona. Sí. ¡Yayo! Marco, ¿no vas para Neu? No, l'han canviat. Ah, canviat, ja. Estàs muntant, tu. Va, que no hem de fer 4, collons. Va, el ja està. Està obert, això? Qui ets? Ah, perfecte. Nico, no? Nico, no? Sí, que no s'obri ara, Que no s'obri. Vine, carinyet. Ai. Oh my god. Pots entrar més? Ara, perfecte, merci. Ara, quan entren ja ho faré l'espai. No, aquí, que no tenim tastes. Vigileu de l'esquerra, de la dreta, perdó, que ve bastanta força. Qui és? Ve molta força de tu, Casanella? Qui és? Qui és? Olorem el rei. Fixeu aquí de pit. L'esquerra massa al coll. Millor? L'esquerra massa al coll. Massa al coll, el de l'esquerra. Quanta fluixeu del tot? Fluixeu del tot. Laterals, també. Ramon. Ramonet. Millor els peus? No. No. No? L'esquerra. Que el vol més al coll o menys? Que recol·loqui a l'esquerra. Recol·loca a l'esquerra. A l'esquerra? No, a la dreta, Ara bé? Deixa'm el cul. Un passet a la dreta, Sabox. Una mica. Sí, un passet a la dreta. A la dreta? Sí. Ara? Sí? Vale. Dreta! Herman, el pit no tant, No tan pit, Germán. Que està baixada. Entren 15. Esquerra pit. No. Ara hem trobat la posició. No, era la lateral de l'esquerra. Col·loquen dosos. Dosos col·locats. No vas ser sabrós. No, molt bé, no, pilons. Dreta forta, Aleta. Està molt parat. Primeres, que et noti. Dale, que et noti. Primeres. Que et noti. Puixador fora. Veus? Dreta, una miqueta. Dreta una mica. Carrega esquerra, si pot. Esquerra, fluixa. Surten dosos. Dosos fora, va. No. Surten 15. Sí. Esquerra pit. Esquerra pit. Piña, va! Pinta! Una resta com la dreta. No, la dreta, si pot saber.
Vinga, nois. Bé, colla, bé! Anem a Gràcia. Molt bona feina. Colla. Anem a Gràcia, sisplau, doneu un canvi, Anem al 38, la resta ens mirem, ja on anem a ajudar Gràcia i quan acabem anirem tancant i tanquem superràpid, vale? Un moment que publiquem el 3 de 8, els primers cordons aquí, la resta anem a ajudar i tornem. 3 de 8, i és el primer cordó. Perdoneu.